Hello, this is Albert. I'm going to talk about learning languages, but in this time I'm going to talk in Catalan. Català is a language that is spoken in the northeast of Spain and in the Balearic Islands. Aprender idiomas. I think this is a subject that we like and we can talk in Català as well. Moltes vegades m'he preguntat quin és el mètode més bo per aprendre idiomes. Hi ha un mètode que sigui molt més ràpid? No ho sembla. He llegit fòrums on es parla d'aquestos temes i tenen moltes discussions, però a la fi només surten unes quantes idees que es repeteixen una vegada i altra. Per aprendre un idioma cal en primer lloc aprendre l'alfabet i els signes si és diferent al nostre. En segon lloc, el procés sembla simple. Aprendre una paraula, aprendre una frase amb aquesta paraula i repetir aquest procés indefinidament. Des d'un altre punt de vista, tot es redueix a escoltar, llegir, parlar i escriure aquest nou idioma de forma repetida i rebent una retroalimentació per corregir errors. Crec que l'aspecte més important no és el mètode exacte que fa servir, sinó la intensitat i el temps dedicat a la tasca d'aprendre i submergir-se en aquest nou idioma. Ok, bye bye, adeu-siau.